Les festes patronals de Sant Llorenç des Cardassar ja han començat i ho han fet amb la inauguració de l'exposició Un viatge a l'Índia del fotògraf local Àngel Carretero. Per part de l'Índia i vaig fer fotos i fotos i fotos. Mai me pensava que les fotos se veurien quan s'estan veient aquí una exposició, mai vaig pensar en això. Vaig venir aquí, vaig trobar que hi havia fotos que la volia mostrar a la gent i vaig tenir un apoyo incondicional de part de l'Ajuntament, vaig tenir reunions amb el Mateu i el Rafael, que són un projecte en aquell moment que els representaven, no? I entre tot van arribar a l'acord que sí, que s'havia de fer una exposició. Les fotografies d'Àngel estan a la venda amb un màxim de 7 reproduccions de cada una de les fotografies. El benefici anirà destinat íntegrament a la Fundació Vicenç Ferrer. De qualque manera, des d'aquí, des de Mallorca i des de Sant Llorenç en concret, també podem fer una aportació econòmica important. Aquí pots dos bé, allà són molts, i l'idea és que a través de la participació aquesta, si tenim col·laboració de la gent, se pugui inclús allà fer una casa que seria per una família, no? La vetllada ha continuat a càrrec de Gaspar Valero, qui ha transformat el pregó de festes en un repàs a la història del municipi.